Avui ens anirem a l'individual, que no puc normalment en aquests. Bueno, aquests ja són... Tots són en creatiu, no? Però avui us vull portar en un de supervivència. I serà el bon nou. Més opcions de món, la llavor... Mira, ficaré el nom d'un company meu, vale? Martí. Mira, fico aquest nom, a veure què em surt. Per trucs, sí, perquè imagineu-vos que, bueno, da igual. Generar estructura, sí, per defecte extra no. Amplificat, nota només una... Vale. Per defecte, perfecte. Cofre de bonificació... no fa falta. Fet. I... el nom serà... vinga, supervivència. Supervivència. Vale, va. Vale, nois. Comencem. El primer que farem serà obrir l'inventari, perquè si no, agafar la fusta no ens comptarà res. Ens esperarem a que s'obri, sisplau, no tardis gaire. Ja sé que no gravo, com que 0%, mai m'ha passat. Vale. Ja sé que quasi mai no gravo, però és perquè... com us dic? Mira, ja està, fent... D'acord, quasi mai gravo, bàsicament perquè no tinc temps. A veure, esperarem que em vagi menys laguejat. Girarem una mica. Vale, ens mourem. Vale, perfecte. Hi ha coves, però no, de moment no. Agafarem una mica de fusta, jolina. Poder no us va laguejat, però és que no va super laguejat. Sento dir-vos-ho, però és que vas molt laguejat, sobretot al principi. M'ha donat la fusta, no? Tio, com no me l'hagi donat? Sisplau. Què? Però l'heu vist com l'he trencat, no? Vale. Vale, ho tenim fusta, bé. Per fi. Què? Però és que ho heu vist, no? Jolín, mare meva. Vaya. Bueno, aquest pomer, tenim sort que és gran. Tenim sort que aquest pomer és gran. Jolín. Vale, perfecte. 5. Agafarem la fusta, agafem tot, només... Mira, ja tenim per cultivar un arbre. Elaborant, molt bé. Ai. Ara, sí, hora de minar, no? No, doncs jo me n'aniré abans de tot. Mira, per menjar, el menjar. El menjar és important. Però, i per què no et crees un pic i te'n vas a una mina? Doncs bàsicament perquè... Jolín, aquest porc és invencible, què li passa? Doncs bàsicament perquè imagineu-vos que em trobo una vila. A la vila... Aquest porc és invencible, tia, me'n vaig. Imagineu-vos que em trobo una vila. Allò ja seria màster de l'universo. Vale, aquí anirem un dia. No m'ho puc creure. No m'ho puc creure, nois i noies. Dit i fet. Ho dic i ho trobo. Dic que trobaré una vila i trobo la vila. Soc un adiví. M'heu salvat la vida. Miniatura. Miniatura, sisplau. Miniatura. Mare meva. F1. Vale. Mare meva. Miniatura. Mare meva. M'heu fet feliç, Minecraft. M'heu fet feliç.
Hi haurà ferreteria? Hi haurà ferreria? Sisplau, que hi hagi ferreria. Ah, no, ferreteria. Sisplau, sisplau. Oh, sí! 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 M'heu fet l'home més feliç del món! M'heu fet l'home més feliç del món! Minecraft... ja s'haurà d'acabar. Bueno, mare meva! M'heu fet l'home més feliç del món, nois! Bueno, Minecraft, m'heu fet l'home més feliç del món! Ai, m'heu fet l'home més... Minecraft... Segur que en els comentaris em posareu que és un muntatge, però us juro que no. Us juro que no és un muntatge. Us ho juro. Us ho juro. És que mai m'havia passat això. Que he dit una cosa i l'he fet. Però si he menjat el pa. Vale. Quina sort. I ara què aniràs a fer? Doncs ara intentaré agafar una mica de menjar. Matant gallines. Tu, mort. Però... És veritat que la versió de la 1.9 té el... com es diu? Mira, a la 1.9 les destrals fan més mal que les espases i és algo sense sentit. Però bueno, aquesta vila m'ha salvat la vida. Ei, rima fins i tot. Bueno, en els comentaris poseu-me què voleu que faci. Què voleu que faci ja que estic en aquesta vila. Que m'ha salvat la vida. Bueno, ara mateix aniré a buscar pomes per, imagineu-vos que em trobo cavalls i així serà més fàcil domesticar-los. A veure... aquest, si em fiqueu comentaris positivament, intentaré portar-lo amb més freqüència. Què vol dir més freqüència? Que vol dir que l'intentaré fer més... Bueno, que intentaré fer-lo constantment, no? En això, ara mateix vull un sílex, que em vindria de perles. Ah, que només et donen sílex si... Ah, això només et dona sílex si és pedra, no? Bueno, si és en pala. Pues mira, nois, vaig a fer-me una pala. Si després podré treure un sílex, agafar una mica de ferro per les mines i aquest pollastre podrà morir. No, morir no, el lliberaré. El lliberaré de la seva vida perquè quan ell mori es convertirà en un jugador. El lliberaré de la seva pesadilla de la vida. Mira, amb les meves botes. Pollastre, jo el libero d'aquesta punyetera vida. Yeah! Jo et llibero, no te'n vagis, que et vull ajudar. Perfecte. Estic a la meitat d'un nivell d'experiència que no tinc. Jo sóc un patata en la supervivència, de manera que em tindreu que ensenyar els craftejos bàsics d'aquí, bueno, no, per exemple, un pastís de pastissos, per exemple, les èlitres, les coses que poden volar. Necessito que m'ho digueu, perquè jo res, Jo d'això ni... És que jo ni flowers. Jo d'això ni flowers. Bueno, ara cuinaré una mica el pollastre. I després la pedra la cuinaré per, mira, fer estructures, diguem. Bueno, s'està cuinant, m'estic morint de gana. Per això quan surti m'ho menjaré, però de moment... Les plomes m'anirien bé. Ai, sí, he dit que faria una... He dit que faria una pala. Vale. D'acord. Ara, en els comentaris digueu-me seriosament com penseu, quantes morts, digueu-me, quantes morts creieu que
que obtindré. Sigueu sincers en aquí i digueu-me quantes morts creieu que obtindré. En els comentaris posem-ho, Per exemple, teniu que posar-me en els comentaris els caracteres simples, però no tan simples com un pic, una destral. No... Bueno, per exemple, una mesa d'encantamientos necessito que m'ho poseu, perquè jo no m'ho sé. Després, com us ho dic? Una galeta, diguem-ho, que jo no m'ho sé. I també una... Jolín, ara no em surt. Em faré una porta. És que semblo tonto. Una porta... Vale, perfecte. Tinc 3 portes. Mira. Una per aquí. No, així no. Així. Que quedi bonic. I si a la nit... Sabeu que és que com que soc un patata, les primeres nits, opcions, m'ho ficaré en pacificatiu. És que ho sento. Ja sé que és com trampa, però... Ho sento, necessito. Vale, una porta. I com que vaig sobrat de portes, les poso on em dóna la gana. Sembla que tenen portes per anar, els hi falta. I bueno, ara no tindré que menjar pa, perquè tinc patates. Tinc patatotis, tinc patatotis, tinc patatotis, tinc patatotis. Intentaré no trepitjar els cultius, perquè si no passa jo i és dolent. Deixaré que els aldeanos facin el treball complicat. Bernat, ets pervers. No, només els dono feina i després els compensaré. Mira, un ou. Un ou. Així tindré un pollastre. Au! Pues mira, res. Bueno, aquí posarem la meitat. No, a veure. Vull la meitat d'això. Vosaltres sabeu com es fa la meitat? Jo no. La veritat, sóc un patata. Sóc un patata. Oh, yes. Ja tinc la pedra, vale. Ara agafarem i farem la pala. Així tindrem sílex i ens podrem fer fletxes. La veritat, ja sé que us estic dient molt que sóc un patata, que em fiqueu en els comentaris lo bàsic. I, bueno... Però... Una cosa sí, una cosa és certa. Una cosa és molt certa. En els comentaris poseu-me quants enemics voleu que mati. Bueno, els esquelets, els zombis, els endermans ho tinc clar. Però si voleu que acabi matant a l'Ender Dragon, ho faré. Si voleu que acabi matant... Però en els comentaris poseu-me com s'aconsegueix el sílex. En els comentaris... Jo creia que es feien així, no? La grava... Com s'aconsegueix el sílex? Veieu? És que sóc un patata. És que sóc un patata total. És que ja ho veieu, nois? Bueno... per cert, en aquest Minecraft hi ha dos tipus de terra. La terra estril i la tua estril. Sabeu què? Aquí ho tallaré i ficaré la mesa de trabajo. No. Quan tinguis suficient d'iron, ficaré un yunque, ¿vale? Volaré més. Patates. Patates cuites. Mira, ja tinc un nivell de supervivència. Ai, de supervivència. Mireu. Mireu. Aquesta és la terra estril. Ah, no, és la terra normal. És que m'ho sembla a mi.
I és que estic cegat. M'estic tornant vellet. Ai. Mare meva. Ja que estem, ficaria a cuinar com... Agafaré la meitat d'aquí. Ara, per fi se m'agafa. La deixaré aquí i pedra. I vaig fer pedra cuinada. I així em podré fer unes cases. Bueno, no està bastant malament. És que ja comencem amb el dia, amb botes de ferro. Sí, no sé, us heu adonat. Mireu-les? No, aquesta és una millor miniatura. No m'ho puc creure. Veieu? A la dreta, en el fons a la dreta. Al fons a la dreta, en el desert. Si no ho veieu, ara us ho ensenyo, nois. Però si no ho veieu, no m'ho crec. Si no ho heu vist, no m'ho crec, nois. I si no hi és, no m'ho perdonat. És que he vist com un temple. Nois. He vist un temple o alguna cosa semblant. Us ho juro. A veure, sisplau. Sisplau, no m'hagi equivocat. Sisplau. Sí, m'he equivocat. Jolín, pues m'ho ha semblat, No! Anar allà! No. És que en els comentaris poseu-me com es fica perquè es vegi tan... Perquè es vegi de pro, perquè jo no sé fer-ho. Perquè, bueno, que la càmera s'avanci, veieu? Anar allà, és que anar allà. Anar allà a la vila. És impressionant. Quina sort, nois i noies. La sort del món. La sort del món. Soc un home honrat. Com us era animal. Soc honrat cagat. Ah, no, és un temple. Creia que era una vila. Em fa por, nois. Bueno, quan estiguem més ben equipats... Mireu, ostres. És que no m'ho puc creure, nois. És que aquest vídeo es dirà... Mireu. És que és molt perillós caure aquí. A veure... aquest vídeo es dirà... Bueno, mira, no ho dic. Serà sorpresa. Bueno, com que ja el veureu... És que fareu el títol i ja està. Da igual. Bueno, comença a fer-se de nit. Les probabilitats de que surti un monstre són molt poques. I si hi ha un altre cofre l'agafarem, no? El blanc no m'interessa. Oh, llibreries. Importants. Llibreries són importants. Ah, llàstima, no porto pedra, no porto res. Ah, quina llàstima. I no tinc ninguna fusta o alguna cosa. Ah, quina llàstima. I... és que no m'ho puc creure. Bueno, ja hi tornarem demà a la nit. Ah, no. Oh, sí, perfecte. Canyes de sucre per al paper. Canyes de sucre per al paper. Ah, i també m'emporto això, perquè segurament no només tornaré a per allò. Si en aquí... en teoria tindria... potser hi ha fusta. Nois... no ho tinc del tot clar. No sé... m'havia semblat veure una aranya. Les probabilitats de que sortís monstres són poquíssimes. Vale, si aquí hi ha la vila... i anem en el temple, és que com hagi perdut l'altra vila me cago. Com hagi perdut l'altra vila no m'ho he perdonat. Mira, allà està el temple. I si allà està el temple
tindria que haver-me portat a un llit. Però com que no he trobat ovelles, no he pogut fer res. Ara me'n vaig a la vila, o tindré que passar la nit aquí, agafant sorra per aconseguir vidres. No hi ha llum. Bueno, a la vila com a principi hi ha llum. Aprofitaré per agafar sorra. Digueu-me la veritat, creieu que he tingut sort en aquest vídeo? Creieu que he tingut sort? Jo crec que n'he tingut més que sort. Jo crec que em mereixo... És que no és... És que la meva sort és infinita. La meva sort és infinita, nois. No m'ho puc creure. I aquesta llum d'on ve? Ah, vale, és una torxa. Estarem de guàrdia. Ara ja està la nostra vila. Bueno, va molt laguejat. Doncs mira, esperarem a que es faci de dia. Bueno, deixaré el vídeo aquí. Crec que ja tenim més que suficient. Ja sé... No sé. Ja tenim més que suficient. Espero que us hagi agradat. I si voteu positivament el portaré amb més freqüència. I fins la pròxima, nois!